En el capítol de renovacions, Dani Argilaga ha estat el primer jugador en qui s'ha arribat a un acord per continuar al Futbol Club Ascó una temporada més. Argilaga ha estat titular en 26 partits d'aquesta campanya, jugant 2.466 minuts i sent el sisè jugador de la plantilla que més ha jugat. El lateral complirà la seva cinquena temporada al club. Amb Argilaga renoven Masqué i el porter Eudald. Masqué, que va arribar a l'equip de la mà de Castillejo, s'ha convertit en un dels homes forts i amb més confiança del tècnic. 2.530 minuts disputats demostren el seu rol dins l'equip riberenc, sent el cinquè jugador que ha jugat més. Per la seva part, Eudald, que es va incorporar a l'equip al mes d'octubre procedent del Tortosa, s'ha fet amb la confiança del tècnic durant la segona volta de Lliga. Ha disputat 15 partits en els que ha rebut 15 gols. Per contra, han causat baixa del club el migcampista Héctor Rodríguez i els davanters Sergi Moreno i Andreu Guiu. Moreno ha marcat 10 gols amb l'equip, sent el segon màxim golejador, mentre Guiu n'ha marcat 5. Són els primers noms de la confecció d'una plantilla que en les properes setmanes donarà a conèixer més noms en el capítol d'altes, renovacions i jugadors que no seguiran a la disciplina esconenca de cara a l'exercici 2018-2019.